Qui ha sigut? Has estat tu, no? Molt bonic, eh? Mai! Mai dels meus 20 anys d'espectacle! Ningú m'havia tractat d'aquesta manera! Fora del meu escenari! Ara mateix! Fora d'aquí! Vinga! 5 minuts i fora, eh? L'habitació fa olor de pau, somnis i alguna cosa de maduixa. El carrer fa fred, molt de fred. Segur que els fanals estan encesos. Un avió. Què deuen fer tanta hora i a tants quilòmetres de silencis? Deixin que encarem. Puja, passis. Si surten després. Però què vol? Que els llegim un diari? No. Però no cal tractar-nos com si fossin idiotes. Miri, perquè avui és el dia més feliç de la meva vida. Perquè si no... No te l'estàs espantant. No era perquè té gana. L'hora de veure el pare que li ha tocat. No, perquè té gana. Jo em vaig casar amb un pallús repugnant. I llavors va néixer el meu fill. La meva gran desgràcia. És igual que el guarro fastigós del seu pare. Aquesta és la meva vida amb ell, la vida amb un porc. Jo sóc una dona de les d'abans. Ni estudis, ni feina, els meus 3 fills. Són... normals. Quan vaig parir-la, vaig pensar: oh, quina il·lu, una nena! Serà com la revolucionària de la família. Per què? Per què m'has enviat a 3 angelets teus per tocar-me la pell i donar-me pel cul? Sóc el que es diu una autèntica desgraciada. Anima't, tia! Tenir una criatura em canviarà la vida. Les parets de la casa, plenes de sumes, de restes, de multiplicacions, les divisions no. Les divisions li van costar més. Ara li ha agafat els seus 5 anyets per fer-me la competència en el terreny sexual a la morfeta. I això ja és més greu. Això de tenir 2 pares i 2 mares és un rotllo. De veritat. I vaig aguantar la respiració. L'única cosa que pots fer Estic cansada de ser nena, de ser petita, diminuta. Vull ser alta, volanta, i portar els cabells llargs, i rossos, uns trossos. Sí, sóc jo. Què, com va la cosa? Tot el biberó comença a llogar. I de quan estàs? Que acabes parlant de pèls, nàusees, futures morelles. Sí. I al final, ni una cosa ni l'altra. Quan pareixes no s'assembla a res. Ets el centre d'atenció, això sí, i només faltaria. L'única cosa bona que té per ell és que pots comportar-te com una autèntica maleducada. Insultar, cridar, bramar, fins a amagar l'ampolla de lleixiu. Sí, de cert, doncs que vegui! Què dius que ha passat? No, ara aneu tant camí, amb tant que Molt pintats i la boca molt pintada. per què collarets? té les tetes grosses i el cul gros. Sap cridar,
Sap escriure. Sap llegir. Sap mirar de ratxa. Sap caminar per la classe. Tenis. Tenis. Tu ni jo hem fet servir mai aquesta paraula. Això no té una... Però això és absurd, papa. La nostra nena només té 5 anys. Com vols que una nena així tingui una cosa Però així? la nostra filla vol saber. Ara és un home, per què té penis? I la mama una dona, per què no en té? Saps quina ha estat la seva resposta? Papa, això és una tautologia. I què et diu el manual de tot això? La culpa és teva! L'escola pública. Què vols dir? Què vull dir? De cap al Sagrat Cor! Això vull dir. Sagrat Cor. Que les nenes no diuen penis. Diuen polla. Torna a començar. Els meus companys de l'escola... Els meus companys de l'escola, a l'hora del pati, es riuen. Mires a la càmera fixament i dius... Els meus companys de les... Que esteu volent? Aquest gest tan de fa, has de fer-lo com si diguessis... Tant no fa. Els meus companys de l'escola, a l'hora del pati, es riuen de mi. Em prenen el barra. M'estiren els cabells, els cabells, els cabells. Els meus amics de l'escola. A l'hora del pati arriben a mi. Prenen el benar i em pessiguen els cabells. Però amb dos companys...